En aquest tutorial us ensenyarem com fer una flor de paper articulada. El material que necessitarem serà paper de pinotxo, unes tisores, cinta adhesiva de color verd i palletes de plàstic. Primer tallarem una tira de paper de pinotxo d'uns 5 o 6 centímetres d'ample. Com es veu al vídeo, farem un plec longitudinal. Després doblegarem per la meitat una vegada, dues i tres, de manera que queda un rectangle d'uns 5 centímetres de llarg. Tallarem una forma de mig cor, tenint en compte que al centre del cor són els plecs que no estan oberts. A l'obrir veurem que ens queden 8 pètals de paper de pinotxo. Col·locarem una cinta a la taula i anirem col·locant un a un els pètals de paper. Deixarem una distància aproximada d'1 centímetre o menys entre pètal i pètal. Quan els tinguem tots col·locats, posarem la palleta de manera que sobresurti una mica per sobre de la cinta adhesiva. Enrotllarem a poc la cinta al voltant de la palleta de plàstic. Els pètals ara estan tancats. A poc haurem d'anar obrint per anar donant la forma que volem a la flor. Podem aprofitar l'elasticitat del paper per donar forma als pètals. L'articulació de la palleta ens servirà per donar la inclinació que necessitem a la tija a l'hora de penjar-la. Si volem, per reforçar, podem embolicar la tija amb cinta adhesiva. Per una altra banda, aquest acabat dona més rigidesa a la palleta i no es pot articular tan fàcilment.